Benvolguts mutualistes. És un plaer dirigir-me novament a tots vosaltres per comunicar-vos que el proper 17 de juny celebrarem l'Assemblea General Ordinària. La mútua no existiria sense els socis, així de clar i així de senzill. I és per això que és tan important interactuar constantment entre vosaltres per saber quines són les necessitats, els requeriments, poder millorar la nostra gestió i convertir-vos en còmplices de l'entitat que compartim. Novament, les normatives sanitàries, la prudència i, sobretot, el preservar la salut de tots, ha fet que la Junta Directiva de la Mútua consideri oportú que l'Assemblea General Ordinària adopti els acords per escrit i sense reunió. Això no obstant, tota la informació que fa referència d'aprovació a l'Assemblea la teniu a la vostra disposició a la seu de la Mútua i també a la seva web, i us animo a consultar-la i que hi participeu activament. Els diferents punts de l'ordre del dia, com sempre, els podreu votar per escrit i remetre el vostre vot per correu o portar-los presencialment a la Mútua fins al dia 17 de juny, que és el dia que farem a l'Assemblea. Dit això, voldria fer un petit resum dels fets i les xifres més rellevants d'aquest passat exercici 2020. Els resultats econòmics han sigut bons, diria que molt bons, els millors dels últims anys, provocat en part per una disminució de la sinistralitat i en conseqüència un impacte molt positiu en el compte d'explotació, que ens ha deixat un benefici de més d'1 milió d'euros. Això ens ha permès mantenir els descomptes de les pòlisses de la gent gran, congelar les tarifes, ampliar les cobertures i millorar tota la nostra oferta assistencial. També hem seguit donant suport a entitats i organitzacions socials i vàrem avançar la nostra campanya Somriures que curen, dedicada a recaptar fons per lluitar contra la malaltia de la Covid-19, recollint i entregant 25.000 euros a la Marató de TV3. Però més enllà d'aquest dia a dia, tenim de pensar en les estratègies de futur. I aquesta pandèmia ens ha obligat a replantejar-nos com i on viu la nostra gent gran. L'evidència científica ja parla molt clarament d'una relació directa entre la demència i la solitud. I tenim d'intentar que la nostra gent gran visqui no com a casa, sinó que visqui a casa, però dins d'un centre amb serveis i atenció centrada a les persones. Aquest nou projecte, que juntament amb la direcció de l'entitat hem decidit posar en marxa, vol ser la nostra resposta i aportació a una inquietud mutual i social que la pandèmia ha fet encara més evident. Crearem habitatges en el cor de la nostra ciutat que permetin la convivència i una major autonomia en els seus residents sota una gestió global i amb serveis compartits. Tot això ho podrem fer de forma immediata si fem efectiva la compra de l'edifici del carrer Verge de Núria número 13, propietat de Mutual de Conductors i que ara tenim la gran oportunitat per comprar-la. Tenim el lloc, els diners i les ganes. Només ens falta la vostra confiança per començar a fer-ho. I podeu consultar la documentació que hem preparat en relació a aquest projecte tan engrescador. I res més, agrair-vos en nom meu i en nom de la Junta Directiva tot el suport i confiança. I com sempre, quedem a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies a tots i salut!